He llegit centenars de ressenyes de purificadores d'aire perquè tu no hagis de fer-ho. Aquí tens el rànquing complet. En la posició número 5 tenim purificadores d'A a 112 euros amb 88 cèntims. Amb una valoració de 4 de juliol sobre 5 i 326 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. I bé, Attis Air Filter for Nearly amunt anem a veure Sfia. Iusa todus dan India couple of days, Bulubu 3 of, des a toplas serum Malaysia Houses Bagutruga Renovation. Unió dels Emirats Àrabs, Dealingwit DRY World Dust, DRY World Maurici. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 5 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 4. En la posició número 4 tenim Daiya de purificadores a 209 euros amb 89 cèntims. Amb una valoració de 4 de juliol sobre 5 i 464 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Per a de subena silencioso condo a ventilatori filtre subuela, aria vediamo quanto durano i filtri e suissa più avanticité i recep potxerat air filtre on Amazon, en princul B pi with its performance. Dit dual EP filter. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 4 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 3. En la posició número 3 tenim purificadores d'A a 291 euros amb 61 cèntims. Amb una valoració de 4 de juliol sobre 5 i 844 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Tis Islàndia, a Beigut Erkleane. Low en Medium Moda Islàndia Beikiet, el Moskan HIT Austriai. I el Sulik IT, as alibasa on Malaysia Rase Arctiser Purifier combines all di qualities of antilles holandeses Air Filter un Systemtat i vas looking for 1. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 3 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 2. En la posició número 2 tenim Xiaomi Purificador, a un preu molt competitiu. Amb una valoració de 4 de maig sobre 5.283 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Estoy muy contenta con mi compra. Va perfecto Y, no molesta. Compré uno hace 6 meses Y, me gustó tanto que me he comprado este purificador d'aire. Es muy bueno para limpiar al aire de tu casa Y, quitar olores. El modo automàtico detecta quando. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 2 d'aquest rànquing. Però espera, que el pròxim és encara millor. Anem amb la posició número 1. En la posició número 1 tenim la Void Purificador, a 109 euros amb 99 cèntims. Amb una valoració de 4 de maig sobre 5 i 106.058 compradors a Amazon, és una opció molt valorada. Estuve hasta las tantas discerniendo entre las reseñas de creyentes Y de inadaptados rarros con mala suerte en el envío. Me ha sorprendido bastante este purificador. Es muy fàcil de usar desde el primer momento, tanto la app como el control. Ideal per a qui busca bona qualitat sense gastar de més. Per això ocupa la posició 1 d'aquest rànquing. Això és tot per al nostre top 5 de purificadores d'aire. Tots els enllaços els tens a la descripció. Si t'ha anat bé, subscriu-te per a més comparatives com aquesta.